escollir aquests estudis principalment per la meva passió per la lectura i pel món del llibre. En aquell moment tenia dues opcions, o bé feia això o bé feia literatura. Aleshores, finalment, em vaig decantar per aquesta opció. Vaig fer les pràctiques curriculars de la carrera a la Biblioteca Pública Can Fabra de Sant Andreu durant 3 mesos. Simultàniament ja vaig començar a treballar aquí en aquesta empresa, Green Data, gràcies a que una persona d'aquí de l'empresa va vindre a fer una xerrada en una de les assignatures de la carrera. Llavors a mi em va agradar perquè tenia un caire molt tecnològic i és una cosa que m'agrada i vaig enviar el currículum i em van agafar. Vaig començar treballant en 2 projectes, en la implementació d'un sistema per la Biblioteca Nacional d'Espanya i per la Universitat Politècnica de Madrid, i a continuació vaig començar a fer formació en aquestes institucions i en altres institucions, suport tècnic, resoldre problemes que tenen els clients en l'ús dels productes que nosaltres venem, quan tenen preguntes o volen configurar una cosa especial, i després també vaig començar a fer gestió de projectes. També, a la vegada, vaig participar en un projecte de l'Ateneu Barcelonès dissenyant un lloc web com a autònom, fent el disseny d'un lloc web, i actualment ocupo el càrrec de director tècnic aquí a Green Data i la meva feina és coordinar l'equip tècnic en la implementació de projectes i en la resolució d'incidències. Green Data és una empresa que distribueix recursos electrònics per biblioteques de tot tipus i empreses i també desenvolupa software, programes informàtics per aquest tipus d'institucions, per tot tipus d'institucions que tenen una necessitat d'informació. Aleshores fem aquestes 3 coses, distribució de recursos electrònics, desenvolupament de software i implementació també de software que ja està fet. Llavors, la meva feina dintre de Green Data com a director tècnic és la coordinació de l'equip tècnic, que consta de programadors, documentalistes, informàtics de sistemes, la coordinació d'aquest equip en la tasca d'implementar sistemes, desenvolupar software, controlar que els projectes es facin d'acord al que s'ha pactat i que els clients rebin un bon servei. Recomano aquesta carrera perquè no es limita únicament al món del llibre, de la lectura i les biblioteques, sinó que ofereix un ampli ventall d'opcions per treballar en institucions públiques i també en empreses. El que pot aportar una persona que ha fet aquesta carrera és valor afegit en la cerca d'informació, en l'organització de la informació, i crec que és una carrera que qualsevol persona a la qual li agradi la tecnologia, internet i les xarxes socials i utilitzar internet com a usuari, considero que li pot agradar.